Vale? Vale. Vale, estic gravant? Vale, perfecte, molt bé. Fem un assaig gravat? Sí. Com vulgueu. Val. Bona tarda. Jo em dic Joan Escarravill i sóc el culpable d'haver-vos convocat aquí. La conversa que tenim ara és per contrastar la vostra visió com persones que coneixeu bé l'hospital i que heu estat atesos aquí a l'hospital, conèixer aquestes perspectives i per ordenar una mica la conversa ho hem pensat dividir en tres grans àmbits. Per trencar el gel, és fàcil orientar-se a l'hospital o no? Patrícia, com ho veus? Jo crec que les primeres vegades que arribes estàs perdut. Fa més d'un any que tenim amb nosaltres Clinic Maps. És una app que és fàcil i intuïtiva i ens ajuda a millorar la mobilització dels pacients dintre de l'hospital. Una malaltia que et porta a l'hospital no és una malaltia d'una persona, sinó que hi ha el cuidador, la persona que et cuida, el teu entorn, amb més o menys intensitat. No? Creieu que hauríem de treballar una mica amb aquesta dimensió? Jo, en aquest cas, sí que sóc cuidadora de pacient. I he de dir que quan arribes aquí prioritzes absolutament el pacient, en aquest cas la meva filla. No penses massa de si el cuidador o no està cuidat. Una de les primeres accions que vàrem dur a terme va ser una trobada amb cuidadors amb la que volíem saber quines eren les seves necessitats i els seus problemes més importants. En depèn quines malalties, potser falta una mica també d'obrir als familiars, no?, a com portar la malaltia. El que ens demanen els professionals és tenir més coneixements sobre com poder treballar amb els cuidadors tot el tema principalment de la comunicació. Un pacient que tingui problemes de deglució se li fa totes les explicacions amb les recomanacions que siguin necessàries i el reforç es fa amb la imatge a través d'una tablet, que aquesta tablet doncs, és la imatge que realment va molt bé perquè el cuidador i el pacient doncs, acabin d'assolir els coneixements que els hi hem impartit. Hi hauria algunes coses que creieu que podrien millorar el benestar de les persones que es mouen per l'hospital, pacients o cuidadors, és igual, que podríem fer? Sí, jo per exemple el que veig és l'adequació de les sales. La gent que s'espera fora amb malalts operats, que s'esperen en un passadís, que hi ha una pantalla on s'informa, allò és un lloc molt poc recollit, hi passa molta gent. Aquest any aplicarem el protocol de participació de pacients i professionals de la Direcció d'Infraestructures i Enginyeria Biomèdica en el grup de senyalètica i orientació. Quan he hagut de venir d'urgències, moltes vegades estàs hores i llavors m'emporto l'ordinador i llavors acostumo a tenir un cable que tira fins allà al final, llavors hi ha una senyora gran que passa amb un taca-taca i llavors t'has d'aixecar. A vegades comparo els aeroports, que són llocs d'espera, no? Tenen endolls aquí, a vegades. Ha arribat el wifi a l'hospital. Wifi per pacients, per cuidadors, per familiars... Però, ostres, m'he quedat sense bateria, no? Tranquils, que també hi ha punts de càrrega de mòbils per tot l'hospital. Una cosa tan simple, no? Doncs clar, no hi caus fins que no t'hi trobes. Doncs, bueno, és com quan vas a l'aeroport, que estàs esperant el vol i el primer que fas és seure en un seient per carregar el mòbil, no? On hi hagi un endoll allà al costat. D'aquí al futur no vindrà la gent amb llibres, vindran llibres electrònics en tot cas, i com un altre se necessitarà connectar si passa moltes hores aquí. Un cop recollis tots els inputs dels pacients, el que farem serà dividir el projecte en dues grans línies de treball. Per una banda, el que són els espais i les instal·lacions, com ben ser la cafeteria, espais de trobada, d'esbarjo, i llavors un altre grup de treball serà el que es classificarem com a oci, benestar i entreteniment, com venen a ser revistes virtuals, Clínic TV... La informació escrita que us donem, que dona l'hospital, com la veieu, aquesta informació escrita? Bueno, al final, la informació escrita sobre la malaltia que et puguin acabar de dir, la gent, quasi la majoria, el que fa és buscar-ho a internet. Aleshores, sí que s'agraeix que hagi passat un filtre, aquesta informació. Tot el que vingui amb el segell del clínic, vulguis o no, tu creuràs molt més que la Wikipedia o que qualsevol blog. La gran majoria de la població, en concret el 60%, busca informació sobre salut a internet i no se'n refia del que troba. Portar
neix amb la intenció de fer arribar informació de qualitat a aquestes persones que busquen. És per això que és imprescindible implicar els professionals en l'elaboració dels continguts del portal clínic. Perquè està perfectament explicat, però perfectament, el trasplantament de medul·la està perfectament explicat. Hi ha moltes preguntes que potser el metge ja no té que respondre-les, perquè potser nosaltres com a pacients som capaços de respondre-les a d'altres pacients, amb grups o consultes que es poden fer online, doncs també es pot ajudar d'altres pacients amb aquestes respostes. Si tens paciència per intentar entendre el que t'expliquen i el doctor té paciència per explicar-t'ho, jo he sortit amb bastants gràfics de sobre la taula perquè tens unes coses que a la primera vegada no les entens, aquí és on segurament el portal clínic accedeixes i busques una miqueta, i el que comentava ell és això, no? Que quan ja ets més expert el portal clínic queda curt perquè la informació és bàsica. A poc crec que la manera d'empoderar-nos nosaltres com a pacients i al final com a ciutadans, o sigui, com a persones, és intentar entendre aquests documents. La infoteca és un servei doble. Per un costat és un repositori de tots els materials d'informació i educació terapèutica confeccionats pels propis professionals de l'hospital o seleccionats externament seguint uns criteris de qualitat. Per altra banda, la infoteca és un servei d'edició de materials que es fan a la casa seguint les recomanacions dels hospitals promotors de la salut. D'alguna manera, la participació és l'element nuclear o més nou del pla estratègic, no? Si parlem de la participació de pacients, el primer gest que va voler fer l'hospital va ser crear la comissió de participació d'usuaris i pacients de l'Hospital Clínic, en el qual tu, Linda, i tu, Josep Maria, en sou membres, i d'alguna manera aquesta comissió es va voler crear per fer un marc de referència. Jo, la comissió de participació d'usuaris i pacients, la veritat és que crec que és un exercici de coherència total amb el pla estratègic, que ens feu sentir importants, ens feu sentir que el que us estem aportant té cert valor, que considereu que pot ajudar a millorar i que, sobretot, que us ho creieu, que ho feu perquè us ho creieu, que no és una qüestió de maquillatge ni una qüestió estètica, hem de posar la persona al centre. Jo no conec cap experiència semblant en la que tingui el paper que la clínica ha otorgat des d'aquest punt de vista del pla estratègic. Podríem parlar d'aspectes més pragmàtics, de dir, escolta, les enquestes a consulta serveixen per alguna cosa o no, fins a quin punt podem participar amb les obres, o pot ser interessant que participin els pacients amb les obres. Hi ha una llista molt gran, però em sembla que heu sintetitzat molt bé elements claus d'aquest aspecte de la participació. Estem aquí perquè volem que el clínic millori, perquè tot vagi millor, perquè la gent que arribi per primera vegada es pugui sentir més ben acollida, perquè també els malalts que portem anys i anys puguem tenir més informació. Per tant, a veure, quan et poses en contacte amb mi i em dius, escolta, que hi ha això, podries venir, és que no se'm passa mai pel cap dir quina mandra, ni uf, ara què m'està demanant, vull dir que... Nosaltres tenim empatia per clínic. Som clients crònics contents. Clients crònics contents. Això quan estàvem preparant.